a tothom, benvinguts i benvingudes a l'acte de presentació del nou jugador del Barça, el brasiler Vitor Roque. Moltes gràcies a tots per ser avui aquí al camp d'entrenament Tito Vilanova, aquí a la ciutat esportiva Joan Gamper. Bienvenido, Víctor. Ayer ya te vimos debutar. Parabéns por el debut y por la llegada aquí al Barça. Començarem aquest acte, com ja és tradició, signant, fent aquesta signatura del contracte del Barça amb el vicepresident primer del Barça, el senyor Rafael Juste, i el jugador brasiler Vitor Roque. Com sabeu, Vitor Roque, jugador brasiler de 18 anys, arriba procedent de l'Atlético Paranaense, on hi va arribar a l'abril del 2022, procedent del Cruzeiro, de l'equip brasiler. Va arribar a Barcelona, va aterrar el 27 de desembre i ja l'hem pogut veure entrenar amb el primer equip. I ahir, com ja sabeu, vam poder veure 12 minuts, va debutar amb la samarreta del Barça y victoria delante de Las Palmas. Muchas gracias. Ahora vamos a pasar, donarem pas a esta asignatura, como veieu aquí, que hi ha la lona. Como ya es tradición, vos vais a tener que signar esa lona del Barça para después ser subastada para la Fundación. Ahora estem veient aquesta signatura de la lona. Per Vitor Roque. I ara volem una samarreta amb el vicepresident primer, Rafael Juste, i el jugador brasiler. I esta samarreta amb el dorsal número 19. Us podeu posar una miqueta més endavant. Demanem la presència de Deco, director esportiu, per participar també en aquesta fotografia amb Vitor Roque. Moltes gràcies. Tot seguit, com sabeu, avui el president del Barça, el senyor Joan Laporta, no ens pot acompanyar i per això donem la benvinguda i ens acompanya el vicepresident Rafa Juste, amb qui volem primer escoltar les seves paraules. Bon dia a tothom. En primer lloc, us volia desitjar, en nom del president, dels companys de Junta, a tots vosaltres, mitjans, un molt bon any. Que tingueu molta salut en les vostres famílies i que tant de bo ens pugueu acompanyar com feu durant molt temps a tots nosaltres. Per tant, gràcies. Vull començar donant la benvinguda, benvindo, a Vítor, en nom del president de la Junta Directiva, d'aquest nou xicot, d'aquest nou xicot brasiler que s'acaba d'incorporar fa pocs dies al nostre club. Sabeu vosaltres el que representen els jugadors brasilers per al nostre club? Representen una cosa que per mi, a part de la seva qualitat, de la seva màgia indiscutible, tenen tots ells. És un somriure, és un somriure. Jo fa pocs dies hi he estat ja amb ells, compartint alguns minuts d'entrenament, i us puc ben assegurar que en Vitor Roque té el que falta molt en aquest món, que és un somriure, una actitud positiva i sobretot un noi de família que estic molt content que avui el seu pare, el seu representant, estiguin aquí. Com en deia el Xavi ahir, tornant de Las Palmas que va debutar ahir, una bèstia competitiva. No són paraules d'un tècnic, jo no ho soc, però són les paraules d'en Xavi que li vaig preguntar. Xavi, com definiries amb una paraula a Vitor Roque? Una bèstia competitiva. Ho veureu. Té 18 anys, però sembla que en tingui molts més, molta experiència i molt de coratge. Una cosa que també em va agradar molt, Vítor, és la seva implicació en aquests pocs dies que portem en el club. Ahir va voler estar en un acte de penyes, cosa que diu molt d'ell,
va conèixer la realitat del nostre club, per què som més que un club. I per això, Víctor, t'ho agraeixo molt. L'altra cosa que també us vull dir, tot això no passa per l'atzar. Recordareu que l'assemblea explicava quina era la nova estructura deportiva. Amb aquesta comissió deportiva, formada per en Joan Soler, per l'Enric Massip, per en Bojan, però sobretot per al seu director, en Deco. Us vaig dir que el Deco tenia, a part d'haver estat un dels millors jugadors de la història del nostre club, quelcom que el fa diferencial. Sap molt bé la negociació, com s'ha de dur a terme, sap, coneix molt bé el món internacional i té una gran intuïció amb el que es refereix al futbol. D'ell ha estat i és la idea de portar avui aquí a Víctor. Per tant, Deco, moltes gràcies per tota la teva feina feta juntament amb la comissió esportiva. I bé, res més. Jo només et vull desitjar de tot cor que triomfis aquí en el Barça. Víctor, benvindo. Era tu a casa. Te deseamos que tenga toda la conquista en que está tu a casa. Obrigado. Demanem un aplaudiment pel nou jugador del Barça. I ara, i agraïm les paraules també del vicepresident Rafael Juste. Ara ens gustaría escucharte. Parabéns pel debut, parabéns per la llegada aquí a Barça. No sé si has dormido mucho, porque entre la presentación de hoy y ayer el viaje también a Las Palmas, ¿has podido dormir? Un poco. ¿Cuántas horas? Sí, cuatro horas. Doncs també agraï l'esforç també per estar avui aquí. Què sentiste con debutar con la camiseta del Barça? ¿Qué vos sentiu? ¿Qué has sentido? Un sueño hecho realidad. Muy contento también. Entonces, creo que es un sueño hecho realidad que tenía desde niño. ¿Qué te ha dicho, qué te dijo Xavi antes de poder jugar? Tranquilo, solo jugar, marcar también. Creo que eso y hacer el gol. Y la última pregunta, ¿cómo te han recibido tus compañeros? ¿Qué tal la llegada aquí al Barça los primeros días? Muy bien, todos muy bien. También tranquilo. Lo mejor posible. Pensaba que Rafa te quiere hacer alguna pregunta. No, más que pregunta, porque has dicho que era la última pregunta. Me he olvidado de decir algo molt important que va succeir ahir i que més enllà de tu debut, del seu debut, va ser, i és un missatge també positiu per al míster, per en Xavi, tot el seu cos tècnic, que quan el Gundogan va marcar el gol de penal, si vau veure tots vosaltres, es va fer una comunió enorme, donde tu també estaves, tu corries junto con tots els companys, i això és el que el Xavi diu que és ser família. Per tant, aquesta paraula que sembla molt vaga no ho és. Aquí el que volem fer és família, volem tindre una unió molt gran, necessitem d'aquesta alegria perquè aquest grup sigui cada vegada més potent i estic convençut que donarem moltes alegries. Gràcies, otra vez. Bienvenido. Doncs agraïm al Víctor i a Rafael Juste. I ara, com a culé más, te vamos a hacer esta entrega al socio, nou soci del Barça, el número 147.522, 147.522 és el número de soci d'aquest carnet que el vincula com un culé més amb el Barça. Si voleu, fem una fotografia aquí davant. Más adelante. Víctor Roque, nou jugador del Barça, que ajudarà l'equip amb els nous reptes a proper partit Barbastro. I ara deixarem que el jugador es vagi a canviar, es vagi a posar de curt, perquè volem veure els tocs tradicionals aquí a la gespa. Un aplaudiment i moltes gràcies, Víctor. Hasta ahora. Per aquí al costat, per l'altra banda, Víctor. Per ese lado.
Moltes gràcies i en uns minutets us esperem aquí a la gespa a tots. Un aplaudiment, si us plau. Aquí realitzarem fotografies, tot teu, todo tuyo, amb la pilota del Barça i aquest dorsal número 19, Vitor Roque. Pots fer 19, està bon ja. Una més? Un poquito más, te quieren ver. La magia de Vitor Roque, magia brasilera. Molta qualitat, un aplaudiment per aquests tocs, pel brasiler Vitor Roque, obrigado. Ara farem unes fotografies una miqueta més endavant. Si quieres ponerte aquí, de rodillas, aquí con la Joel. Con sorriso. Pots hi pegar a bola quan mou, si quiser. Perfecte. Doncs ja diumenge ja el veurem jugar, partit contra Barbastro, nuevos retos, Copa del Rei, Supercopa, mucha suerte, molta sort. I ara farem fotografies amb els altres membres de la junta directiva que ens acompanyen, comissió esportiva, membres executius, si sí, podem baixar aquí al terreny de joc per seguir fent fotografies i com familiares, a família també em podi baixar de ser aquí, no gramado, i fer les fotografies, farem fotografies. I moltes gràcies a tots per acompanyar-nos en aquesta presentació del nou jugador del Barça, el brasiler Vitor Roque. Moltes gràcies i benvingut.